Bon dia a tots, eh? Bon dia. Bona festa. Bon dia. Bona festa. Gràcies. Saludem el més jove. Això mateix. Molt bé. Bon dia. Bona festa a tots. I amb aquest signe que deu fer tots els capellans. Benvolgut, senyor Ciprest, senyor vicari episcopal, estimats preveres i seminaristes, molt il·lustres autoritats, molt il·lustre secretari de govern, molt il·lustre senyor síndic, honorable senyor cònsol, molt il·lustres autoritats i honorables autoritats, estimades germanes i germans. La Mare de Déu de Meritxell, la mare i la protectora del Principat d'Andorra, ens torna a convocar un any més, per això hi pugem, amb corrues de gent que bonica la carretera, els camins, els senders, que porten de les diverses parròquies cap a Meritxell, perquè avui som plens de moltes famílies, de gent de totes les edats, amb cotxe o a peu, bicicleta, pugem aquí. Venim a honorar la nostra mare, tot l'any, però en aquest dia, d'una manera ben especial, i units com a poble, com a andorrans. Aquell senyal de la gavernera, aquell roser silvestre que va fluir en ple hivern, que ens acompanya i ens sorprèn amb el miracle constant de la seva guia i protecció, ens fa ferma la promesa de Déu que no fallarà mai. Per a Déu res no li és impossible. Ella, Maria, és la dona que ha cregut i aquesta fe ha estat eficaç per nosaltres. Avui celebrem ja el seu naixement, com celebrem els aniversaris de la gent que ens ha fet bé, molt especialment els nostres pares, la nostra mare, molt especialment. I avui venerem aquell moment en què naixia una noia, la mare, diuen els pares de l'Església, que ens anunciava ja el naixement de la llum. Quan no està pres, el dia del naixement d'aquella persona que donarà llum al Redemptor de les seves presons i de les seves foscors, ja el celebra molt perquè veu ja que acabarà el seu esclavatge. Aquest és el sentit de la festa tan bonica del naixement de Maria, que després arreu en totes les mares de Déu trobades, avui arreu molts llocs de la nostra bisbat, la patrona del bisbat, la Mare de Núria, també és avui, però tantes altres mares de Déus que celebren en aquest dia com a Meritxell a la festa. Llocs on es fa visible que Maria acompanya el poble de Déu com una mare, com una mare. Els andorrans som un poble amb arrels i estem contents de les nostres arrels. Ens agrada mirar enrere en la història per projectar-nos cap al futur. I sempre hi ha aniversaris. Enguany, el més potent, el dels 25 anys de la nostra Constitució. Però
hi ha tantes altres possibles celebracions. Les arrels ens endinsen en llarg de la història. Aquest poble nostre muntanyenc, dur, que n'ha vistes de molts colors, però que al llarg de la història ha mantingut fidelment la seva nació, la seva llengua, la seva cultura, les seves tradicions, amb pobresa o amb riquesa, amb salut o amb malaltia. La Verge Maria, com a bona mare, sempre ens recorda, des de Manxell, que hem de ser llum esclatant, com la de la migdia, enmig del nostre món. Manxell ve de Meridies, Medius Dies, la llum refugent que hi ha al migdia, esclatant. A mi m'agrada el disseny del nostre cabril, beneït fa dos anys, una nova imatge recuperada, fidelíssima a l'antiga que es gravà. Antoni Pol fou intèrpret d'aquesta lluminositat que havia de resplendir des del cabril. I així ho ha fet. 12 grans llums a sobre. Ell diu que són els estanys. Jo li dic que són les 12 estrelles de la corona de l'Apocalipsi, que diu que la Mare de Déu té una corona de 12 estrelles. Les 12 estrelles, per cert, que estan en la bandera d'Europa, perquè un sacerdot fou el qui guanyà el concurs i la feu mariana. A Europa, alguns no ho saben, però és mariana en la seva senyera, perquè va ser una picada d'ullet d'un sacerdot que concursà i s'emportà el premi. Brava! I 12 estrelles. Nosaltres tenim 12 llums sobre Maria en la imatge de Meritxell. Una altra clicada d'ullet de l'arquitecte Pol. Ser llum! Ser lluminosos! A mi m'agrada. És una dimensió única. Si hi ha un salt de la terra, si hi ha un llum del món, ens deia Jesús a tots els cristians. Doncs en Maria, la llum esclatant de la migdia, nosaltres venim a provar-hi el nostre ser llum. Què pot significar avui? Què ha de significar ser lluminosos en mig del món? Estimar-nos. Estimar-nos de tot cor com a germans. Els andorrans i tothom. Que no hem de ser egoistes, sinó de defensar la vida sempre, posar la dignitat dels més febles i necessitats al centre de la nostra societat. Que hem de construir un món, les institucions, des de les més altes a les més properes, més fratern, i una Andorra, per tant, també, més solidària, més justa. Que no hem d'acceptar mai la mentida. Ser lluminosos és no acceptar la mentida, ni la difamació, ni la violència, sinó la pau i la justícia. Això val pels rumaires que estan de moda ara, pels mitjans de comunicació, pels que es dediquen a la política, però també a l'ensenyament, a la sanitat, a la vida cristiana, sacerdots i bisbes, catequistes, pares i mares, tots treballar per la veritat i viure en la veritat. No, per tant, a les agressions i mentides, per difamar, per treure altres rèdits, passant de si allò fa bé a la persona o als seus familiars o bé al país. Tot no s'hi val al nostre país. Un any més, els andorrans pugem al santuari de Meritxell per celebrar en goig la gran festa de plec de tot el País Unit. Enguany venim amb una agraïda acció de gràcies pels 25 anys tan rodons de la Constitució Democràtica del nostre Principat. I li posem a les mans de la Mare Déu de Meritxell el nou curs escolar. Sempre ho fem, també en guany. El curs social, polític,
tot el que s'esdevindrà en aquests mesos que vindran. Ho posem ja en el nostre interès, a les mans de Maria, la nostra mare i protectora. I demanarem, fem-ho, que ella demaneixi l'antiga i noble nació d'Urbana, que sostingui en nom la fe cristiana i que ens concedeixi un amor ardent envers tothom, especialment solidari amb els més necessitats. També igual que es compleixen els 150 anys del naixement de la gran Pompeu Fabra i el 100 de la primera gramàtica de la llengua catalana que va unificar totes les parles i ens va donar després dialectalment els parlars, gran mestre de Pompeu Fabra, mort i enterrat a l'exili a Prada de Conflent, també en aquest any ens adonem que Maria ha de protegir-nos perquè siguem fidels a la llengua, a la cultura de rebuda. És petita, és humil, però la volem estimar sempre. Que tinguéssim un compromís tot pensant en aquest gran mestre que ens va polir la llengua. No us podeu imaginar l'important que és tenir una llengua endreçada, que no estava, i ell va fer. Si Verdaguer va ser el gran poeta de la llengua universalitzant-la, no només fent de la gent una llengua de pagesos per a les coses petites, i avui en la nostra llengua ho saben els universitaris, els professors, els polítics, els religiosos, tothom, tot es pot dir i es pot pensar, això ho devem a Pompeu Fabra, un que anava per enginyer i va viure i ser fos per ser lingüista. També en aquest any jo hi poso, ho heu vist, en aquesta sorpresa d'aquest bàcul que m'agradarà, doncs jo hi poso els 25 anys del meu ministeri com a bisbe, es compleixen el dia 5, va ser, són 8, tant més de 3 dies que jo n'heu d'edat. Quan es fa un bisbe, no ho fan per ell. Ell ja està capant, ja és batejat, però ho fan per altres, perquè sigui benedicció, perquè sigui portador de la paraula de Déu, sigui animador de la comunitat, sigui santificador amb els sagraments, sobretot l'Eucaristia i el perdó dels pecats, la confirmació, en tants altres moments en què consagra, beneeix el pas, màgies, sobretot beneeix el poble de Déu. No ell, que seria molt pobre la seva personal benedicció, que ja hi és també clar, però és la del Senyor, la d'aquell que arriba en el nom del Senyor. Jo hi poso doncs avui els peus de Santa Maria de Meritxell al meu episcopat. Jo ja sóc gran. Quan un té aquesta edat, es creu que és gran. Però els nens i els joves sí que ho saben, que és gran. Que és vell, fins i tot, no? Que és vell. Doncs jo hi poso la meva vellesa, el que anirà venint a partir d'ara, el que jo em deixo servir a l'hora, però jo tinc capacitat. I tot el que vindrà, el que Déu vulgui i com ell vulgui. Això ho hem de fer de tant en tant tots. Amb motiu dels 25 anys de ministeri episcopal, jo ho faig d'una manera molt conscient. Que pugui servir, que pugui predicar la paraula de Déu amb llibertat i amb veritat. A vegades el bisbe a alguns els pot resultar incòmode, però ell vol dir la de veritat. I sovint li convé. A vegades, al cap del temps, dels anys, es veu el profetisme d'allò que el ministre de l'Església, en nom de Jesús, no perquè ell tenia un rampell, li ha dit, li ha comunicat, ha acompanyat. Jo miraré perquè aquest episcopat, el gent, porta a nens aquest servei pastoral de ser copríncep. Sempre, sempre ho diem, des del bisbe Martí i jo mateix, sempre que els andorrans ho vulgueu, nosaltres servirem, ajudarem, arbitrarem d'alguna manera i mirarem de conjugar vers la unitat les institucions, les persones que s'han estimat, perquè al final, darrere de qualsevol polític, darrere de qualsevol responsable de la vida pública,
doncs hi ha una persona, una família, una persona també feble i necessitada d'amistat, de bondat, de respecte i mai de difamació. Jo ho faré, us hi ajudaré amb el que pugui, mentre pugui. Ajudeu-m'hi, exigiu-me i també conforteu-me en els moments que demani i necessiti consol per part vostra. També hi poso, esclar que sí, una demanda de misericòrdia i de perdó a la Mare de Misericòrdia per tants pecats i debilitats que també segur que he aportat en aquests anys de ministeri. I renovo de forma solemne avui, com vaig fer-ho, quan vaig pujar a jurar en el Parlament, en el nostre Consell General, quan vaig jurar el meu càrrec de copríncep, vaig voler immediatament pujar als peus de la Mare de Déu de Meritxell per posar-li el meu servei de copríncep a les seves mans, perquè m'ajudés, perquè reconeixia i reconec que sóc molt feble. Doncs avui renovo el meu compromís d'estimar i de servir la diòcesi d'Urgell i el Principat d'Andorra amb totes les meves forces, guiat sempre per la veritat i l'amor i amb l'estil pastoral de Jesús, el bon pastor, que aquest bàcul em recordarà sempre en endavant. A tots, una bona festa de Meritxell. Que la Mare de Déu ens segueixi ajudant i acompanyant. Estimar a tots, perquè aquesta és la millor riquesa de la vida. Preguem. Déu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Gràcies al passar els seus deixebles tot dient, preneu i beveu-ne tots.